29 de juliol acomiadem sempre les santes amb l'Anem a tancar. Aquí no ens estem de merdes de carretillades ni actes de colles privades en el qual una colla pública volia fer i se li va dir que no hi havia pressupost, però, ostres, sorpresa, dona per escut el pressupost perquè ho faci una colla privada. Així que nosaltres anem a tancar com sempre. Ara ja podríem dir que les santes per la cultura popular han acabat. Donar-vos a tots les gràcies per haver estat unes santes més aquí, perquè sense vosaltres tot això no seria possible. Nosaltres ens prenem un descanset d'una setmana, una miqueta més, però venim d'aquí molt poc, a Badalona, amb les festes d'agost. Però ara sí, un descans. Fins aquí poc i glòria a les santes.